En temps de canvi, de reflexió, la cultura, que sempre és un bé comú, un bé imprescindible, un dret fonamental, encara agafa més rellevància i un paper més important per ajudar-nos a reflexionar, a interrogar-nos, a qüestionar-nos, a créixer, a emocionar-nos i anar més enllà de nosaltres per intentar fer del nostre món un món millor. Hi ha més espais, hi ha moltes més coproduccions, col·laboracions, diversitat de formats, hibridació, hibridació de disciplines i connexió del festival amb la ciutadania i en general amb les inquietuds de la societat avui.